L'efecte més ràpid i més evident d'estar exposats al sol durant molta estona són les cremades i les ferides que això pugui causar a la nostra pell. Més enllà d'això, quan ens trobem durant molta estona exposats a unes temperatures ambientals molt elevades, el nostre sistema termorregulador arriba a un punt que no pot oferir la resposta que normalment oferiria a nivell fisiològic. Si el nostre organisme no pot compensar les variacions que està patint la nostra temperatura corporal, aquí és quan les nostres funcions vitals es veuen afectades. I per tant, a nivell de salut, quan estem exposats al sol durant molta estona, ens podem trobar que patim deshidratació, insolacions i fins i tot un cop de calor. Els cops de calor tenen l'impacte que pugui tenir o els efectes que pugui suposar un cop de calor depèn també de la fragilitat i vulnerabilitat de la persona que el pateixi. Per tant, no és el mateix un cop de calor en un pacient major de 65 anys o un lactant o un menor de 4 anys, una persona gestant o una persona que pateix patologies cròniques. En funció del cop de calor, de les conseqüències que impliqui, dels factors de risc de la persona o dels recursos amb els que es compti, sí que és veritat que un cop de calor pot tenir un impacte molt important en la salut de la persona i en alguns casos això pot suposar la mort. El símptoma més habitual quan una persona pateix un cop de calor o bé està deshidratada és malestar general, sensació d'esgotament, sensació de rampa a les cames, de marejos, vòmits, fins i tot febre i també el notar que la pell està calenta malgrat no està suada. En el cas que detectem que una persona al nostre voltant pot estar patint un cop de calor o bé que està molt deshidratada, el més important és allunyar-lo d'aquesta font de calor. En el cas que aquesta persona, per exemple, estigués en una zona a l'aire lliure on toca molt el sol, doncs molt important portar-lo en una zona d'ombra, retirar l'excés de roba, per això també la importància ara a l'època de calor de portar sempre roba lleugera, mullar la persona una mica amb aigua freda i sobretot intentar baixar la temperatura, ja sigui obrint finestres o bé encenent el ventilador o l'aire condicionat. En el cas que al cap d'uns minuts aquesta simptomatologia no hagi millorat, sinó que al contrari la persona es trobi pitjor, llavors s'hauria de contactar amb el servei d'urgències. Els professionals de l'atenció primària tenim un paper molt important a l'hora de prevenir els efectes nocius que provoquen les onades de calor en els pacients més fràgils. Des dels CAPs fem un abordatge multidisciplinar que compta amb la participació i intervenció des de l'equip d'administratius fins a l'equip de medicina, passant per les auxiliars d'infermeria, l'equip d'infermeria i treball social. El que fem és reforçar l'educació sanitària sobre aquelles pautes i conductes que tant el pacient fràgil com el seu entorn han de saber, han de conèixer. I això passa per mantenir-se ben hidratat durant el dia, per portar roba lleugera, preferiblement de cotó, evitar sortir de casa en aquelles hores en les que el sol pica més i també identificar aquells signes d'alarma que ens poden estar indicant que la persona pot estar passant o pot estar patint un cop de calor o que pot estar deshidratat. A part de la part d'educació sanitària, també fem una feina proactiva a través del seguiment telefònic i domiciliari d'aquest pacient. El que és molt important en aquesta època de l'any és que, malgrat el professional o l'equip de referència d'aquest pacient pugui estar de vacances, tenint com el seu entorn no es sentin desatesos. Sobretot reforçant aquestes visites proactives domiciliàries en les que no només s'explora el pacient i se'l valora, sinó que també s'aprofita per repassar aquests signes d'alarma per tal que contactin amb l'equip d'atenció primària de seguida que els identifiquin.